Soc Carmen Sirvent Garrigues, soc fallera de l'Avinguda des dels 7 anys aproximadament. Vaig estudiar Enginyeria de Telecomunicacions i en l'actualitat treballo Enginyera Informàtica en una multinacional. Em dic Paula Jiménez, tinc 10 anys, estudio al Col·legi La Puríssima 5è de primària, soc de la Falla a l'Avinguda i soc fallera des que vaig néixer. Diu que la fallera major infantil de Torrent per a l'any 2016-2017 serà Paula Jiménez Vilanova. Han nomenat fallera major de Torrent per a l'any 2016-2017 a la senyoreta Carmen Sirvent Garrigues. Bueno, jo el recorde com si fos ahir perquè, clar, va ser un dia supermàgic. Quan pujàrem a l'escenari estàvem molt nervioses, jo per almenys recordo aquest moment. Recordo el moment també d'estar darrere de l'escenari, com entre totes intentaven templar els nervis. Amb les cucaratges. I res, la veritat que va ser un superemotiu. Mai t'esperes que va sonar el teu nom i mai t'esperes que van a sonar els dos de les que eren falleres majors l'any passat juntes. No sé, increïble, un dia increïble. Un sentiment molt especial i estar rodejada de la meva cort quan m'ho varen dir. És que jo sense la meva cort com que... és que les necessite. La presentació. Un moment molt especial, molt màgic. Va ser inoblidable. Jo crec que l'exaltació, però sobretot la crida. Crec que és impossible superar aquest dia. Per els nervis de tota la setmana i per els nervis d'aquest mateix moment de pujar i veure a tot Torrent que estava als teus peus. Crec que això és incomparable en res. Jo, és la veritat, que no me'n vaig ficar nerviosa aquest dia, ni la setmana, com Carmen. Jo no me vaig ficar nerviosa aquest dia. És a dir, la meva cort estava més nerviosa que jo que parlava. Va ser un moment inoblidable. És que no ho vaig oblidar mai. Tot el món baix, aplaudint-te, mirant-te, amb les pancartes ahí, tot. Va ser preciós. Que no ploga, sobretot. Que faig bon oratge i sobretot hem tingut un any molt bo. Crec que quan vam ser elegides no s'imaginaven que l'any anava a ser aixina. Es començarem un poc en por i crec que esperem que siga aixina, que continuï a més, que siga bo. Venen dies bons però també de cansanci i crec que el que diu Paula, l'apoyo de les cors, de les famílies, que hem anat tot l'any a una i esperem continuar anant a una, perquè ve el millor realment i això no se repeteix. Que n'hi ha molts altes, també. Que s'apunte que és el millor que n'hi ha i que si no és fallero que ho siga perquè és el millor. Ho he dit alguna vegada que ja són patrimoni, no? I això és perquè aquesta festa és molt gran i al final és una festa sorollera i és de carrer i acollidora. Tot el món que no siga faller el fem partícip de la festa i crec que anima que tot el món que no ho siga que la visca des de dins i una vegada la coneguen segur que se queden perquè és la millor del món.